Si vols gaudir d'una bona experiència mentre aprens i innovar i disfrutar de tot el teu aprenentatge, doncs aquest és el teu cicle. Tracta d'un cicle molt pràctic on s'aprèn fent des d'una base teòrica que et proporciona els coneixements necessaris per passar a la pràctica. S'aprèn les bases per crear cosmètics, exfoliants, mascaretes, diferents tipus de cremes, i es treballen totes les parts del cos, amb depilacions, maquillatges, ungles artificials, tractaments facials i corporals i estètica de mans i peus. És un dels serveis més demandats en el sector de l'estètica. L'alumnat que tria aquest cicle és un alumne interessat en la imatge personal. És un alumne creatiu, innovador, que li agrada cuidar-se. Les sortides professionals del cicle són molt àmplies, des de les més tradicionals, com un centre d'estètica, tècnica en depilació, venedor de cosmètics, fins a maquillador, tècnica en ungles artificials o demostrador d'una marca comercial. A més, també en el cicle donem les competències perquè l'alumnat pugui crear la seva pròpia empresa i donar-se a conèixer a les diferents xarxes socials. Destacaria les activitats a cabina, que és un mòdul professional on l'alumnat posa en pràctica tot el que ha après amb clientes reals, amb diferents tipus de tractaments, els serveis més demandats. Això aconseguim una transferència al que es trobaran després a la vida professional actual. Si vols més informació, a la nostra pàgina web trobaràs tota la informació, pots trucar també per telèfon, tenim Instagram de contacte, on a més pengem totes les activitats i treballs que realitzen el nostre alumne.